Hola, molt bona vesprada. Ja és divendres, així és que arriba el moment de relaxar-se un poc més i sobretot quan arriba aquest moment del magazín a Telesafor. Avui ja els avancem, anem a tindre un magazín molt, però que molt especial, perquè serà dedicat exclusivament a la Setmana Santa. Sí, ja sabem que la Setmana Santa de Gandia s'ha suspès per els motius evidents, però volem recuperar un acte que es va haver de suspendre, estava previst celebrar-se el passat dia divendres, dia 13 de març, però es va suspendre com és la presentació del cartell de la Setmana Santa de Gandia i el Passio, la publicació oficial d'esta celebració. Anem a entrevistar al llarg del programa, en este ordre, a l'autor del cartell de la Setmana Santa de Gandia del 2020. També parlarem amb l'autor de la portada del Passio, que fullejarem també per dins de la mà del vicepresident de Cultura de la Junta Major de Germandats, José Ignacio Moreno, i també volem compartir un poc aquest esperit de la Setmana Santa amb el pregoner natural d'Oliva, Juan Antonio Alcaraz. Ese és el contingut. Al final també recordarem que en Telesafor tenim previst viure de manera especial també esta Setmana Santa perquè els anem a oferir en directe algunes de les misses més significatives de les que van a celebrar-se en la Col·legiata de Gandia. I també recuperarem imatges, sobretot del 2018, però també alguna de l'any passat, de les processos també més significatives de la Setmana Santa de Gandia. Així és que estan preparats perquè anem a... Bueno, Enrique Bodí, així és. Enrique, ¿qué tal? El contingut em pareix meravellós. Escolta, anem a donar exemple, mantenim la distància. Escolta, ves a parlar de Setmana Santa? Vinc a tirar-te el puro, això què vol dir? Estàs parlant de Setmana Santa, magazín, pa que sí, pa que allà, i no dius res de vida i salut? Ostres, que sí, que el Vida i Salut, el programa més saludable de Telesafor, es reprèn avui un especial, no? Sí, avui tenim un especial, Dani, precisament dedicat a la Covid-19, perquè és el que toca avui en dia, i parlar tema del confinament, de tota la repercussió que té el tema d'exercici. No estem fent exercici, això, evidentment no estem alimentant-nos com toca, però justament aquests dies una miqueta també de mareig. Tot això i aquests temes anem a abordar-los avui a Vida i Salut. Esta nit, a les 22 hores, a les 10? No, 22-30 hores, puntual. A les 10 i mitja, especial Vida i Salut, amb el meu company Enrique Bodí. Suposa que tot a través dels contertulis habituals, però cadascú en sa casa... Exactament. La via telemàtica és important en aquests dies perquè n'hi ha que mantindre aquesta distància prudencial. Estem parlant, és de sempre, Sergio Romero, també tenim a Julio Ribes, Juan Belán, i això, intentar tocar temes que preocupen a la ciutadania. Interessant. Vida i Salut, especial coronavirus, esta nit en Telesafor, a les 10 i mitja. Però el teu permís, t'agraeix la visita... Anem a seguir en este test de magazín, sense oblidar el Vida i Salut esta nit a les 2 i mitja, però magazín, bueno, que vagi molt bé, molt interessant. És evidentment, és el que toca. Magazín, anem a la Setmana Santa. Anem a parlar amb diferents protagonistes d'esta Setmana Santa de Gandia. I anem a fer una primera parada, com és el cartell. El cartell que podem veure, perquè anem a mostrar-los, és un cartell que reflecteix el colorit, el significat de la Setmana Santa. I, sobretot, volem parlar amb el seu autor, Javier Pastor. Javier, bona vesprada. Javier, bona vesprada. Bona vesprada. Un plaer contactar amb tu. Acabem de veure el cartell. És el primer ingredient d'este... Ahí estem veient-lo. El primer ingredient d'este especial Setmana Santa que volem oferir. La primera idea seria... suposo que serà una decepció que no puga transcorrer la Setmana Santa de Gandia amb normalitat, però satisfet amb el resultat del cartell? Sí, amb el resultat del cartell molt satisfet, sí, jo estic molt content del resultat i com ha quedat l'art final, o sigui, sí, sí, estic molt content. Com tu dius, un poc decebut per la situació que estem vivint, però bueno, és una qüestió de tots, no? Explica'ns un poc, perquè com tota creació artística, suposa que hi ha un moment previ de reflexió. Quin era el missatge? Què reflecteix el cartell? Perquè crec que hi ha dos influències molt concretes. Per una banda, crec que podries parlar-nos de les nines Coqueixi i l'altra banda, la Sagrada Família. Comenta'ns. Sí, bueno, són els dos referents fonamentals, no? Els creatius normalment tenim
una espècie de motxilla on anem acumulant les nostres experiències. Jo vaig viure al Japó entre l'any 1998 i 1999 i allí vaig descobrir aquestes xicotetes nines de fusta tornejada, que són les nines kokeshi, que provenen de la regió de Tohoku, que és una regió termal on la gent anava a prendre banys per a sanar-se, no? I com a souvenir es portaven aquestes nines tornejades, que normalment es venien per parelles i, sí. I bueno, un poc recordava el procés de sanació. Este és un de les primeres influències i l'altra, com bé dius, és el concepte icònic de la Sagrada Família, que està molt present en la història de l'art. I el motiu és fer un homenatge, no? Fer un homenatge. Jo tangencialment he participat de la Setmana Santa com a músic i em cridava sí. molt l'atenció la familiaritat en la que es vivia esta manifestació espiritual, esta manifestació religiosa, no? I bueno, es tractava de fer un petit homenatge als cofrades, als caputxins, a les famílies de cofrades que jo recorde com acudien a la plaça de les Escoles Pies tots els divendres per a la processó del Divendres Sant, no? Clar, en definitiva, el que veiem en la imatge és això, no? Una família de confrares de Gandia que van a viure la Setmana Santa amb tota la passió, no? Efectivament, és una família de cofrades. Icònicament partix d'aquest concepte de simplificar molt les estructures geomètriques per a poder tindre unes figures molt, molt pregnants que les recordem amb molta facilitat i que les identifiquem, i després per una part el material, la fusta, també fa referència a tota la imagineria típica sí. de Setmana Santa, la fusta com a material per a construir les imatges tan, tan riques i tan escultòriques, i en les quals en Gandia tenim un gran exemple d'elles. I, per altra part, l'altre element identificador és el color, no? El color morat, un color que històricament també ha estat molt, molt vinculat a la religiositat, i per altra banda és el color de Gandia, de la ciutat ducal. Sí, efectivament. Tot té un motiu de ser, com estàs explicant-nos. Sí, en el disseny tot ha de tindre un motiu, ha de reflectir algun aspecte o ha de comunicar. És un acte de comunicació i, per lo tant, s'ha de percibir, no? I, per lo tant, tots els elements han d'estar justificats en aquest sentit. Mm. Javier, tu vas llicenciar en Belles Arts, crec que va ser en l'any 1995, en la Universitat Politècnica de València, i sí. Professionalment hem d'ubicar-te en el campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València, no? Allí sí. estàs impartint relacionat en el grau de comunicació audiovisual, però millor en això comptes tu. Sí, bueno, jo soc llicenciat en Belles Arts, doctor també per la Universitat Politècnica de València, em vaig doctorar en l'any 2004, i des de l'any 2007, si no recordo mal, estic donant classes a Gandia en el grau de comunicació audiovisual, i allí impartís l'assignatura de disseny gràfic i comunicació audiovisual, i també dono classes en el màster de postproducció digital. Sí. Després, professionalment, sempre he desenvolupat la meva carrera en el món del disseny. Tant disseny industrial, és a dir, disseny de producte, com disseny gràfic, direcció d'art, tot això, un tipus de feines professionals, no?, que faig. Bueno, hem de dir també, Javier, hem de dir també que, a més, en l'àmbit del disseny de productes, ha signat col·leccions des de mobiliari i sistemes de seients i descans. És a dir, que estàs molt involucrat. És una passió el que tens. Sí, sí, bueno, jo sempre he viscut la meva professió amb molta passió i bueno, això m'ha dut a poder abordar el disseny de producte, no sols del mobiliari, també en el món de l'electrònica. En Japó vaig estar dissenyant objectes d'electrònica de consum, i així en València, en Espanya, he treballat sobretot en l'àmbit de disseny d'objectes per a l'hàbitat, de mòbils. Sí. Això en el món del disseny industrial, en el món del producte, i després en el món de la comunicació, en el món del disseny, pues ha dissenyat molts catàlegs, imatges corporatives, cartells, direccions artístiques de shootings fotogràfics, tot això és el que faig al món professional. Clar, a més, tu estàs dient que com a dissenyador gràfic col·labores en diverses entitats i empreses i entitats públiques, no?
Sí, ha col·laborat, per exemple, en l'Ajuntament. Un dels primers projectes que vaig fer com a dissenyador gràfic va ser el cartell de les festes del meu poble, de Bellreguard. Jo soc de Bellreguard, sí. Soc de Safor, i bueno, pues, ha col·laborat en entitats públiques, sobretot en l'àmbit de la comunicació cultural, que és un àmbit que m'agrada molt, i bueno, no sé, imatges per a concerts, per altra part, pues, en el món privat, pues, sobretot disseny corporatiu, no? De, sí. De marques i de... molta passió, i mai millor dit, ja que estem sí, en aquest context de la Setmana Santa, no? Sí, sí, efectivament, este projecte, sí, té molt de passió també per tractar-se de la ciutat que es tracta i poder tindre l'oportunitat de dissenyar un cartell per a Gandia, no? Que és la, sí, la ciutat de la Safor, i jo bueno, m'identifique com a molt saforenc. No? Mm. I per a mi ha sigut sí, un treball que tenia una alta dosis de passió també. Bueno, ho he intentat, per lo menos. No sé si no. Finalment ho reflecteixi. Jo crec que sí. Jo crec que tota la família de la Setmana Santa de Gandia, uh-huh, en aquesta realitat, en aquest context que s'ha tocat viure, pues, uh-huh, dins de tota un poc la tristesa i la decepció, però ahí estan, tenen aquest cartell anunciador de la Setmana Santa que reflecteix perfectament el que significa, no?, esa Setmana Santa, de viure-la en família, uh-huh, i en aquests moments tan, tan particulars. Moltíssimes gràcies per bueno, participar en aquest especial Setmana Santa que volíem viure així en el magazín de Telesafor. Gràcies. Gràcies a vosaltres, Dani. Adéu. Us veig i se cuideu. I seguim nosaltres perquè anem a conèixer a l'autor de la portada del Passió. I ja passem de l'autor del cartell de la Setmana Santa de Gandia des de 2020 a l'autor de la portada del Passió, que és aquesta que està veient ja a les seues pantalles. La veritat és que una imatge amb molt de colorit i alegria, que també es barreja amb aquest concepte de passió de la Setmana Santa de Gandia. I veiem la portada del Passió i parlem amb el seu autor, Luis Muñoz. Bona vesprada, Luis. Bona vesprada, què tal? Molt bé, encantats de parlar amb tu en aquest magazín especial Setmana Santa, perquè la família de la Setmana Santa de Gandia volia aprofitar aquesta finestra que és Telesafor a través d'aquest magazín per a fer participar a la gent d'aquests treballs, no?, que suposa el cartell i el Passió. Luis, satisfet amb el resultat de la portada teu? Sí, realment ha sigut una tasca molt bonica de realitzar, i el resultat crec que ha sigut exactament el que estava buscant. Mm-hmm. Comenta'ns, estem veient ahir, mentre tu parles, veiem la portada teua, com va ser el procés de treball i com vas arribar pas a pas a aquest resultat? Quina era la idea? Bé, la idea va estar prou clara i prou redirigida, ja que enguany, com sabeu, també jo realitzo el disseny i la maquetació i un poquet la línia editorial del Passió cada any, ja fa 8 anys que el realitze, sí. I em van encarregar per acabar el cicle dels 8 anys, la portada, i el que vaig fer és inspirar-me claríssimament amb el títol del Passió d'enguany, que és la resurrecció. Sí. En aquest tema de la resurrecció, pues, el que tenia clar és que volia impactar en la portada, i el que vaig fer és, com tu molt bé has comentat, donar un impacte visual a base del colorit, que per a mi és l'alegria del diumenge de resurrecció. Mm, efectivament. El que comentàvem abans en Javier, autor del cartell, a l'hora de fer una creació artística, tot el seu motiu, el seu raó, no?, d'estar i de ser en la imatge, no? Sí. El tema és que sempre treballem, quan realitzem igual el cartellisme com el portadisme, sempre treballem en una idea molt senzilla, els autors i elegants, que en un cop de vista puguem veure el que volem transmitir, un llenguatge visual molt, molt senzill, fàcil i impactant. De fet, jo penso que un dels elements més singulars, populars i intrínsecs de la Setmana Santa de Gandia
i que fan aquest element diferenciador d'altres, que és el diumenge de Resurrecció i el seu llançament de tot tipus de caramels i elements que es celebra la Resurrecció. No és la primera portada, comentaves, tu sempre has tingut un lligam en els últims anys directe amb el Passio, però crec que va ser en el 2013, no? Vas fer també la portada i el que és també el contingut fotogràfic. Estàs molt lligat a diferents línies de treball en el Passio, veritat? Sí, tots els anys col·labore en el Passio aportant i seguint arxiu fotogràfic que realitza a consciència per poder vestir-lo. I de fet, l'any 2013 vas realitzar el primer Passio i el vas realitzar amb Mauricio Laporta, vas realitzar la portada, els dos van fer un treball conjunt i estava basada en era un tema més serio, era negre sobre negre, també estava treballat a partir de la fotografia. Enguany és el mateix, enguany és un fotomuntatge, pareix que sigui una fotografia única, però realment és un fotomuntatge, és una imatge que es va realitzar en el 2018 i vaig muntar sobre ella una altra imatge a mode d'una acció d'una mà llançant caramels. Una cosa, Luis, tu vius la Setmana Santa com el que més, amb tota la passió, perquè de fet crec que des de 7-8 anys estàs com a confrare en la Germandat del Sant Sepulcre, no? Crec. Sí, jo tinc la sort de que la meua família és molt, molt creient i la ma abuela, 7 anys, em va apuntar a la Germandat del Sepulcre perquè era la que més m'agradava. Sempre en casa veia passar la processó principal del Divendres Sant, també una altra cosa molt singular, un event molt singular de la Setmana Santa de Gandia, i quan passava el Sepulcre, pues, sempre li diia a ma abuela, jo vull que sí, i ella em va apuntar i des de aquests 8-7 anys, crec que eren 7 anys, quan em va apuntar que pertany a la Germandat. Escolta, Luis, però si en la Setmana Santa no tenies prou, també estàs implicat de ple en el col·lectiu de les Falles. De fet, tu també has col·laborat, has fet diversos treballs en l'àmbit editorial de les Falles, com estem comentant. Tens ahí també ese redisseny integral de l'actual llibre oficial de les Falles, que és el Foc i Flama. També tens diversos reconeixements. També ahí tens una eixida per a demostrar, no?, la teua passió per... Sí, realment, jo porto des de que vaig acabar l'Escola d'Arts i Oficis de València, dedicant-me al meu ofici professional, el que vaig estudiar, que era comunicació visual i disseny gràfic, em vaig fer expert en postproducció i tot el tema que és la qualitat d'impressió, etcètera, i sempre està molt lligat, m'ha encantat el món editorial, d'ahir la meva afició a la fotografia i als autors de la fotografia, igual que a la il·lustració. Aleshores, sempre he estat treballant, col·laborant i participant en tot el que ha pogut en el món cultural i editorial de Gandia i el que hi ha és el de les Falles. I també lligat familiarment per les Falles i per el món editorial de les Falles, tant fent portades, guanyant concursos, participant en llibres, il·lustracions, tot el que és la meva tasca normal professional, encara que ara, avui en dia, ha pegat un canvi de rumbo i dedique més a la fotografia documental en les bodes, però sí, que continuï en la meva tasca de dissenyador gràfic. De fet, crec que es guanya 4 vegades el premi a la millor portada de llibre de Falla, però tornant a la Setmana Santa, també eres el responsable del redisseny, diguem, de la imatge de la Junta Major de Germandats, veritat? Sí. Quan vaig entrar fa 8 anys, vam redissenyar completament el Passio i ha anat evolucionant fins al que editorialment avui en dia podem veure en el que és el Passio. És a dir, jo, no tan sols jo, amb el meu equip, amb la gent col·laboradora, els que porten en Setmana Santa el Passio, que són Emili, José Ignacio, i en l'època de José Marco, hem estat
any rere any, evolucionant, redissenyant, aportant nous continguts, noves idees i conceptes editorials que ha arribat fins al que avui en dia estem veient. Perfecte, pues, bueno, per acabar, volem que tornar a veure, que per a que vega tota la gent que està seguint-nos a casa, ese resultat, esa portada del Passio, que la veritat és que ahí estem veient-ho, resumís perfectament el que suposa tots els sentiments que comporta la celebració, el viure la Setmana Santa, en este cas a la ciutat de Gandia, que anem a recordar que ja està declarada Festa d'Interès Turístic Nacional i això ens ompli de goig. Serà una Setmana Santa de Gandia molt particular, molt especial, però la veritat és que volíem dedicar el temps que pertoca a la Setmana Santa de Gandia en este test de magazine per a veure este fantàstic resultat, aquesta portada del Passio. Lluís Muñoz, moltíssimes gràcies per compartir moltes el teu treball gràcies. Amb nosaltres i enhorabona per aquest resultat. Gràcies, moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres seguim, perquè hem vist la portada. Però anem a fullejar, els apetits, una miqueta més, el llibre, la revista Passio de la Setmana Santa de Gandia del 2020, perquè aquesta és la portada, però el contingut, el que hi ha dins, no es queda enrere. Així és que anem a fullejar amb el següent convidat, el Passio de la Setmana Santa de Gandia. Seguim nosaltres i ara sí, anem a obrir aquest fantàstic llibre revista del Passio de la Setmana Santa de Gandia del 2020. Els apetits. Anem a veure per primera vegada el contingut d'aquest Passio i què millor que fer-ho molt ben acompanyats, podríem dir, una visita guiada per el Passio de la Setmana Santa de Gandia del 2020 de la mà d'una persona que treballa com el que més... i per això és vicepresident de Cultura de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, José Ignacio Moreno. José Ignacio, bona vesprada. Bona vesprada, com estem? Molt bé, un plaer, ens haurà agradat poder fer una entrevista en un context més habitual, però bueno, no ens quedem sense conèixer el Passio, perquè el Passio estava treballant-se en ell, el Passio s'acaba d'imprimir en este mes de març i el tenim. Suposa que són unes circumstàncies un poc estranyes, però el treball està ahí, no? Sí, efectivament, són molt estranyes, però bueno, ja tenim fet el treball, han treballat molt totes les germandats i la Junta en la llavor de coordinació, i ja que el tenim, doncs haurem de treure'l, no? Sí, la veritat és que sí. I nosaltres ara mateix estem veient la portada i ja es comencem a veure algunes imatges. La fotografia és fonamental, és a dir, la maquetació a l'hora d'editar el llibre. A més, continua sent una maquetació molt neta, no? Que destaca, en aquest cas, per exemple, estem veient fotografies, textos també, però és una imatge molt, una edició molt neta, la del Passio. Sí, es tracta de que quan obrigues les pàgines no sigui algo farragós, sinó que pugues tindré lleugeresa a l'hora d'estar llegint-ho i tal, és a dir, és que siga fàcil, que siga apetecible. Sí. Resurrectio és el lema o el títol d'esta edició del Passio del 2020. Per què Resurrectio? Pues perquè varen començar ja en esta línia fa 4 anys en Divina Misericòrdia, que sona igual en llatí que en castellà, però vamos, estava escrit en llatí. Després varen passar a Legatum i Signum. Sí. Són sempre títols en llatí. És a dir, han fet des de lo més general, que era parlar de l'any de la misericòrdia, que va ser i any quan varen traure aquest número del Passio. Després hem anat concretant més, poquet a poquet, cara a les germandats, i ha sigut Signum i Legatum, fins a arribar a Resurrectio, que ja és la culminació una miqueta de tots aquests números perquè ja les protagonistes essencials i fonamentals, com podràs veure ara en un moment, són les germandats. Sí, clar, hem de dir que el Passio és, ja s'ha convertit en una publicació de col·leccionista perquè es té molta cura, no?, a l'hora de treballar-ho i no és qüestió d'un mes ni de dos mesos, és un període molt llarg en el qual es treballa per a que siguin les fotografies, els textos, ese fil conductor. És un treball que es dedica molt de temps. Sí, la veritat és que sí, però també és algo que vull dir-te que enriqueix moltíssim a l'hora de treballar, és a dir,
acabes coneixent coses que donaves per supostes i dius, ostres, pues això no ho tenia jo tan clar i mira que m'acaba d'enterar bé, perquè clar, és treballar colze a colze en totes les germandats i en col·laboradors que són el millor de fora del món de la Setmana Santa, però que ens ajuden moltíssim a entendre moltes coses i treure-li sentit a moltes coses que dia a dia estem vivint. Mm. Suposa que això és el fruit del treball d'un equip que heu d'estar molt coordinats. Efectivament. Ahí estem. Estem veient imatges. La veritat és que els textos, junt a les imatges, imatges que reflecteixen diferents moments de la Setmana Santa, com aquesta fantàstica que estem veient ara, d'una de les imatges, al fons, uns veïns des del balcó mirant, perquè, i parlant de fotografies, hem de dir que són tan fonamentals les fotografies en la Setmana Santa que teniu el vostre propi concurs nacional de fotografia de la Setmana Santa de Gandia, que, José Ignacio, ja són ni més ni menys que 38 edicions. Satisfets amb el resultat d'aquest concurs, no? Sí, ja és un concurs que està molt consolidat a nivell nacional, funciona molt bé i poquet a poquet pues, anem creixent també en aquest sentit. De fet, com veus en el pas, jo té també una secció que es dedica cada any exclusivament per al concurs de fotografia. Sí, la veritat és que sí. Comentàvem abans que ahí estan totes les germandats, però cada edició, cada any, es para un poc més atenció, li toca, per dir-ho d'alguna manera, una germandat tindre un major protagonisme i en este passió que estem veient, continuem veient les imatges, era el torn de la germandat del Santíssim Crist del Silenci, no? I és un recorregut per tota la seva història, tant en text com en documents. Exactament, és a dir, des de fa ja molts 5 anys, ja queden poquetes germandats per dir, volíem també aprofitar la revista per atraure tot el patrimoni històric de cada germandat i que sí, la gent poguera conèixer-lo. Per tant, cada any baixint una i enguany ja ha tocat el torn al Santíssim Crist del Silenci. I més que satisfets que estaran en vore, perquè això suposa que serà no perdre els orígens, no? Perquè estem parlant de la Setmana Santa de Gandia, que ja és oficialment, i no es cansen de repetir-ho, festa d'interès turístic nacional, encara que motius ja hi havia per a ser declarada, però tot el seu procediment administratiu. Ha arribat a aquest punt gràcies a tots aquests moments com els que recorren a través del Crist del Silenci. Aquests orígens i l'evolució és el que ha fet arribar a on estem, no? I gràcies a tota la família, a totes les germandats. Exactament. Si perdem l'origen, ho perdem tot realment. Tu pensa que portem ja, vora, pues, des de l'any 50, més o menys, va ser quan va començar la refundació. Si no ho traguem en la història, no tenim cap de puesto on podem trobar les nostres arrels i entendre què és el que estem fent i projectar el futur també, evidentment. Perquè el futur, si no el projectem des de la història de les germandats, pues, no podem arribar a cap de puesto. I veiem, n'hi ha moments també que són actes que no són exclusivament de les celebracions religioses de la Setmana Santa, sinó que hi ha moltes més activitats al llarg de l'any que impliquen a la Setmana Santa i això també fa que el resultat siga el que tenim. I a més també, en este passió, José Ignacio, tenim el sentido de nuestros pasos, és a dir, una explicació detallada de la raó de ser de cadascun dels passos, no? Exactament. Enguany hem fet una reestructuració una miqueta de les seccions del passió i el que volíem fer era treure una miqueta el sentit de les germandats però extrapolant-los al dia a dia, als nostres dies, vamos, perquè sempre tenim un missatge molt actual. I què han fet per aquesta missió? Pues, han buscat l'ajuda dels conciliaris de les germandats, que són una peça fonamental, perquè sense la direcció d'un conciliari, des de luego no anem a cap de puesto. Som una associació religiosa i, per tant, la veu del conciliari s'ha de sentir alta i clara. I ells són els que ens ajuden, no sols a entendre el sentit del nostre pas, sinó a extrapolar aquestes situacions avui en dia, que és el que més interessaria per tal de poder viure la Setmana Santa com per toca. Jo voldria aprofitar l'últim paràgraf perquè, clar, hi ha un editorial que està signat per tu com a vicepresident de Cultura en el passió que continuem veient aquestes imatges con Resurrectio, que és el nom del títol d'aquest passió. Perdó, con Resurrectio mostramos la visión más actualizada de nuestra Semana Santa, los estandartes, las vestas, las sedes canónicas y, como no, nuestros propios pasos. Ahí continuem veient. I també
hi ha un contingut que jo crec que fa el Passio pues, cada any particular i diferent. Estan los altares sagrados. Sí, és algo que ens faltava parlar encara. És a dir, han parlat de moltíssims aspectes i moltíssimes coses de la Setmana Santa, però de lo que no havíem parlat encara són de les seus canòniques de cada germandat. On estem? On estem ubicats? Perquè això la veritat és que també ens imprimeix una sensibilitat especial i ens imprimeix un caràcter especial a cada una de les germandats. Per tant, enguany era el moment de traure tot, vamos, i arribar sí. Ja a aquest punt que també era molt important parlar de les seus. I el que comentava jo abans, també tenen cabuda aquestes activitats culturals i socials que conformen no, tot el programa durant tot l'any de la Setmana Santa de Gandia, que també és una vessant, aquesta vessant cultural i social és molt important també, José Ignacio. Efectivament, perquè la Setmana Santa és molt completa i utilitza tots els mitjans que té per a viure, és a dir, és algo molt viu, molt dinàmic, per això també sempre estem en canvis tant en la revista com en qualsevol mitjà d'expressió de lo que és la Setmana Santa. I tenim que arribar al món de la cultura, tenim que arribar al món de l'acció social per poder també, pues també és un caràcter propi de la Setmana Santa, el fer acció social i poder arribar a la gent que necessita ajuda. Bueno, seguim veient imatges d'aquest Passio de la Setmana Santa de Gandia del 2020 que no va poder ser ese dia 13 de març que estava prevista la seva presentació oficial junt al cartell que també hem vist i hem comentat amb el seu autor. Estava previst fer la presentació oficial ese dia 13 divendres, 13 de març, però ja va ser el cap de setmana que vas començar a suspendre tota l'activitat, ese estat d'alarma. Suposo que va ser un moment molt dur, molt trist, però com ja hem parlat amb la presidenta de la Junta Major, Maria José Martí, o amb la madrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat, Charo Pérez, és assumir-ho amb resignació, però clar, no volíem deixar de viure, de disfrutar d'aquest Passio. Així és que, José Ignacio Moreno, com a vicepresident de Cultura, t'agraïm i molt que hagis participat en aquest especial magazine Setmana Santa de Gandia. I anem a estar ahí, a través del pues, recuperant imatges d'algunes de les processons més destacades, d'imatges del 2018, perquè l'any passat també la pluja va fer també un poc de les seues. Algunes processons que anirem informant, veurem a través de Telesafor i també anem a retransmetre en directe algunes de les misses eucaristies també més destacades d'esta Setmana Santa de Gandia. I tot així, en Telesafor. Moltes gràcies, José Ignacio. Gràcies a vosaltres des de Junta, agrair-vos de tot cor, de veritat, tota la llavor que esteu fent per tal de que encara que al carrer no notarem que és Setmana Santa, serà una cosa més del Sogàs. Gràcies a vosaltres, sí que estarem constantment al llarg de tota la setmana recordant que sí és Setmana Santa. Efectivament, això ho recordarem. I l'any que ve es veurem i si anem al carrer. Això, que Déu, si Déu vol. Perfecte, José Ignacio, una forta abraçada i cuida't. Moltíssimes gràcies, igualment. Adeu. Nosaltres posem el punt i seguit, perquè ens queda parlar amb la persona que va ser assignada com a pregoner. El passat diumenge, dia 29 de març, havia de pronunciar el seu pregó com a pregoner de la Setmana Santa de Gandia del 2020, però, evidentment, no va poder ser. Però nosaltres volem que vosaltres el conegueu. Ell és Juan Antonio Alcaraz. Juan Antonio, bona vesprada. Bona vesprada. Un plaer parlar amb tu. Amb tu anem a tancar este especial Setmana Santa en el test de magazine a Telesafor. Hem vist el cartell, hem vist la portada del Passio, hem fullejat algunes pàgines de la portada del Passio, però mentre parlem amb tu continuarem veient algunes imatges perquè la gent des de sa casa disfrute d'esta publicació oficial de la Setmana Santa de Gandia. I clar, havíem de parlar amb tu com a pregoner. Ahí estàs, es veu la pantalla, la teua imatge com a pregoner en ese Passio. Suposa, Juan Antonio, són les casualitats, les situacions de la vida. No ha pogut ser. Suposa que una decepció, però és resignació, no? Certament. Jo penso que enguany les circumstàncies ens obliguen a viure la Setmana Santa d'una manera diferent.
d'una manera pues, més silenciosa. No hi sirem al carrer a processonar, no sentiran els sons de les cornetes i dels tabals. I d'alguna manera el que la Quaresma busca, que és que tots visquem un poc la interioritat, pues, mos hem vist tots forçats, evidentment per a preservar la salut de les persones més vulnerables, a quedar-nos dins de casa. És una realitat trista, una realitat diferent, però que tal vegada pues, mos ajuda a entrar més dins de nosaltres. Sí, la passió es manté, evidentment, que és l'espírit de la Setmana Santa de Gandia i de totes les localitats allà on se celebra. Com havies plantejat el teu pregó, Juan Antonio? El meu pregó tenia una intencionalitat clara i era el que la gent girara a la vista, no? Era mirar exclusivament la creu del nostre Senyor, no? Una de les tesis que jo tenia plantejat en el pregó era el lema de la cartoixa, no? Diu, «Stat crux d'un volvitur orbis», és a dir, la creu roman mentre que el món pega voltes. I tal vegada la situació que estem vivint en aquest moment ens ajuda molt a entendre allò que jo volia dir. I era que realment el món en aquest moment està pegant molta volta, està molt sacsejat, estem vivint com en un arc enmig d'una mar procelosa, una mar agitada, i la creu és la que està ferma, és la que en aquests moments de soledat pues està present en la vida de moltes persones que estan ajudant els altres. Suposo que aquests plantejaments es posaran damunt de la taula més d'una vegada durant les teues classes, perquè tu eres professor de religió en el IES Vall de la Safor de Vilallonga. Suposo que aquests missatges són els que dia rere dia vas transmetent al teu alumnat, perquè tu eres llicenciat en estudis eclesiàstics per la Facultat de Teologia Sant Vicent Ferrer de València i dia a dia professor de religió, no? Això és el que intento, no sé si ho aconseguís, però la veritat, els meus alumnes em van dir volem acudir al pregó i sentir-te parlar, la veritat. Jo penso que aquest temps, i això sí que és una de les coses que jo també vaig aprendre quan anava a l'institut i el vaig aprendre d'un professor de dibuix, no? Aquell professor comentava que els dies grisos ens ajuden sempre a veure tots els matisos del color verd. I és cert, quan un dia està assolellat, tu mires el verd de la natura i tot el verd pareix igual. Sin embargo, un dia gris ens ajuda a veure que el color verd, per exemple, de l'olivera no és igual que el color verd de l'heura. I, per tant, jo penso que aquest temps ens pot ajudar molt a això. I és el que jo intento que els meus alumnes, també a les classes, pues, descobrisquen, no? Els matisos de l'esperança, no? Si el color verd és el color de l'esperança, este temps jo penso que ens ha convidat a veure aquests diferents matisos que té el verd de la natura. Una cosa, aquesta reflexió, has dit un professor de dibuix? Sí, no serà Joan Millet. Joan Millet. Efectivament. Bueno, dic perquè tu eres d'Oliva, el meu poble, i ja pues, era una manera d'enllaçar, perquè tu pertanyes a la germandat de Jesús Nazaré d'Oliva i actualment eres el president de la Junta Central de Germandats de la Setmana Santa d'esta localitat. Vas començar com a secretari i actualment bueno, el vas estrenar en guany, en gener, com a president. També has entrat en un moment que és el que toca. També suposa que ahir pues és assumir-ho de la millor manera. Sí, vam començar el 13 de gener en el meu nomenament o en la reunió, diguem, un poc oficial per a començar a programar i va ser tot una voràgine per a intentar tindre preparat el llibre, tots els actes, permisos, posar-me el dia de tot el que hi havia i quan ja estàvem a punt d'arrencar, pues nada, mos va vindre a so de colp. Sí que és cert que vam poder disfrutar de la presentació de les padrines, però, vamos, la presentació de les padrines i el cartell, però ahir va quedar la cosa. Ja després van ser reunions via telemàtica per a intentar, pues, això, anar posant-nos en contacte i cancel·lar actes més que altra cosa, cancel·lar actes. Juan Antonio, però la passió, com dèiem, no es perd pel camí, però ja és el que estem dient. Així en Teles a Fort volem que ningú s'oblide que la Setmana Santa no hi sigui al carrer, estem parlant de la Setmana Santa de Gandia en aquest cas, no hi sigui al carrer, però ahí està la Setmana Santa i anem a oferir algunes misses, algunes eucaristies en directe, eucaristies que se celebren en la insigne col·legiata de Gandia
i també volem recuperar de l'any 2018, perquè l'any passat també el temps va impedir que es creï alguna processó. Aquestes imatges les recuperarem, imatges d'algunes de les processons més destacades, i tot així en Telesafor, perquè tot l'equip de Grupo Radio Gandia sempre està al costat de la Setmana Santa de Gandia, i enguany tu eres d'Oliva, formaves part d'esta Setmana Santa com a pregoner, però l'any que ve serà un altre any, veritat? Esperem que este temps ens ajudi a agarrar forces. A mi no m'agradaria acabar sense donar-vos les gràcies per tot aquest esforç que esteu fent i que ens permeten les noves tecnologies d'apropament a la gent. Sense deixar de saludar a Don Ángel, l'abat de la Col·legiata, també sí. a Maria José Martí, la presidenta de la Setmana Santa de Gandia, a la que tant estime, i com no, a Charo també, la padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat, que enguany, com moltes altres padrines, pues, ha vist truncat també aquest somni que tots teníem de participar i disfrutar de la Setmana Santa. Per tant, sí que és cert que s'han llançat iniciatives des de posar rodabalcons a les nostres finestres, de intentar a través del Facebook o altres mitjans que els xiquets puguen fer manualitats referents al·lusives a la Setmana Santa, o està plantejant-se també el que, pues bueno, si tenim algun ram verd o si no fer-ho de manera artificial, intentar fer alguna palma que estiga a penjar el diumenge de Rams, i també convida la gent de la Setmana Santa de Gandia a que exterioritzi aquesta realitat, pues, que en aquest moment pues no podem fer-ho d'una altra manera. Juan Antonio, moltíssimes gràcies. És un plaer, ha estat un plaer xerrar amb tu. Força a cuidar-se i a celebrar la Setmana Santa, com diem sempre, amb molta passió. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu. Nosaltres ja hem d'anar acomiadant-nos, però volem recordar-nos, perquè estem dient durant tot aquest especial magazine Setmana Santa de Gandia 2020, aquestes retransmissions en directe que comencen ja este diumenge de Rams. Serà el pròxim diumenge, després demà, dia 5, a les 11:30 del matí, els oferirem en Telesafor, en esta casa, la Eucaristia que es fa en la seu, en l'edifici de la Col·legiata de Gandia. Les Eucaristies pròximes, que també podran veure en directe així en Telesafor, serà dijous sant a les 10:30, a les 7:30 de la vesprada, divendres sant a les 10:00, a les 5 de la vesprada, i després dissabte sant també els oferirem en directe l'Eucaristia, la missa que s'oferirà en la Col·legiata a les 20:00, a les 8 de la vesprada. I pel que fa a aquests processos que recuperarem per a celebrar d'alguna manera, ja que no podem ir al carrer, recuperarem imatges del 2018, i també serà la primera este mateix diumenge, després demà, en acabar el directe de l'Eucaristia de les 11:30 a les 13:00, comença, veurem imatges que recuperen de fa 2 anys de la processó de les Palmes. Dijous sant, a la 1, a les 23:00, a les 11 de la nit, l'encontre entre Nazaré i Dolorosa. Divendres sant, a les 10:00, com no, imatges del Sant Soterrament de la Setmana Santa de Gandia, i diumenge de Resurrecció, a les 12 del migdia, el gloriós encontre, i tot així, en Telesafor. Especial Setmana Santa, però ara ens deixem amb un conte de la mà de Lola Camarena, i després no desconnecten de Telesafor perquè continuem en aquest microespai amb vídeos divertits, musicals i de tot. Queda't a casa, que Telesafor te trau. Podem participar. Gràcies, que passem bon cap de setmana, i dilluns tornem a ser puntuals. Hola, bon dia a tots i a totes. Ja estic de nou ací amb vosaltres per a contar-vos un conte. Però sabeu que sempre vos recorde que vosaltres també sabeu contar de contes, i volem veure els vostres contes. I com ho teniu que fer? Fent-ho arribar al nostre WhatsApp de les biblioteques. Vaig a dir el número. És el 678-83-74-02. I avui vaig a continuar amb un conte de ratolins, perquè m'agraden a mi els ratolins. Però mireu el que li passa. Este conte es diu El ratoncito sale a comer algo, de l'editorial Molino, de Lian Rossister McFarland. I diu així. Hi havia una vegada un ratolí. Este ratolí estava dins de casa, no li agradava gens eixir, però este ratolí estava desmaiat. Si no trobava algo de menjar, es moriria de fam. Aixina que molt valentell va decidir eixir de la seua caseta. Només va eixir? Anem a fer-ho tots, a veure? Va eixir per el corredor? Xum!
va trencar a la dreta, xum, va mirar a la dreta i a l'esquerra, xum, xum, a veure una altra vegada, xum, xum, perquè en aquella casa vivia un gat que moltes voltes se'l volia menjar i que semblava que dormia, però un ull obert sempre tenia. El ratolí va continuar caminant i quan va trobar la taula on estava el menjar, va començar a pujar. Anem a pujar tots a poc, ja estem dalt? Tots a pujar ja? Tots? Molt bé, molt bé, molt bé. Estem ahí, eh? Preparats. Ara el que cal fer... Oh! Caramba, quina taula més ben parada, més assortida, quant de menjar! Però clar, ara hi ha que agafar-ho. El nostre ratolí es passa la llengua... Agafa els músculs, es prepara... Perquè ahí té que fer molta feina. Després, prepara la bandeja i comença a posar coses. El primer, allò que més li agrada al ratolí, un tros de formatge. Dos, fruites sucoses, dolces i bones. Tres, carlotes, però deixes, deixes xicotetes que en un mosset estan dins. Quatre, trossets de pollastre, acabaré de fregir, que fan cric, cric, cric. Cinc, sí, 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 blat, que està fregidet. Ui, si no ho heu provat, proveu-ho perquè està superbo. Sis, tacos mexicanos. Quin és aquest? Quin? El set. Set caramels. Huit, magdalenes caseres acabaetes de fer que encara feia oloreta de que les havia entrat del forn. Nou, figuretes de massapà. I per últim, deu trossos de pastís de xocolata. Quan tot això ja ho tenia... Ara sí que sí, el nostre ratolí estava cansat, va agafar la mà i per el cop se la va passar. Uf, que cansat estic. A veure tots, a veure. Uf, que cansat estic. I ara sí, que tenim que baixar tots cap arrere. I estem baix, però ara, xiquets, esteu preparats? Tenim que fer molta força perquè tenim que pujar la bandeja plena de coses. Així que a veure els músculs preparats, agafem la bandeja, la tenim ahí. Oh, sí, pesa aquesta bandeja. A veure, tots en la bandeja preparada, no la podem soltar per res del món, eh? Així que tenim que tornar a la caseta. Però, ah! Qui hi ha ahí? Qui és aquest? Sí, sí, sí. Sí, ese. El gat que l'ha vist, el gat que l'ha olorat, el gat que se'l vol menjar. Aixina que el ratolí toca regar a pensar. N'hi ha que anar-se'n d'ací, aixina que corregues per el corredor, però en la bandeja ha anat. Xum, girem a la dreta, xum, mirem a la dreta i a l'esquerra, xum, fiu, fiu. Uf, si pesa, eh? Però quan arriba a la seua caseta... Ai, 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 el que ha passat. Aquella bandeja era molt gran, en la paret ha tropeçat, però a veure, ratolí, com volies posar tu tot això per ahí, si no cap? Al tropeçar la bandeja, tot el que hi havia al damunt ha començat a volar pels aires. El pastís de xocolata, aquestes carlotetes, els trossets de pollastre, les figuretes de massapà, els caramels, les magdalenes. Soles? Una coseta. Una coseta que, a més, li agrada molt, molt, molt al ratolí, ha caigut justet a la porta de la seua caseta. Què serà? Què és allò que més li agradava de tot el que ha agafat? Sí, sí, sí. Un tros de formatge. Però ja on ha anat a parar tot allò que en la bandeja estava i que per el cel se n'ha anat? A veure si ho sabeu. Qui està ací baix? Mireu, mireu, ací té un ull, ací una pota, un gat preocupat i tot enronosat, i un ratolí feliç amb un tros de formatge que sentaet en la seua cadireta, tranquil·let, s'ha menjat. I conte contat, amb este de ratolins, ui, ja hem acabat. Moltes gràcies.